El juvenil A d'Òscar García va sumar a Manchester el segon triomf consecutiu a domicili a l'annex Gen Series. Els locals van pressionar molt, però a l'estil de toc habitual del Barça s'hi va afegir l'efectivitat del càntabre Miguel Ángel Saiz Maza, autor dels dos gols. El mitjapunta càntabre va obrir la llauna al minut 28, però quan millor jugava el juvenil A, la promesa del City, Harry Van, va equilibrar el maig just abans d'arribar al descans. A la represa, el potent i hàbil Miguel Ángel només va necessitar 7 minuts per tornar a marcar i establir d'aquesta manera el definitiu 1-2. Tot i que el City no va renunciar mai a buscar l'empat, els d'Òscar García van saber mantenir un resultat que els situa líders del seu grup amb 6 punts. El proper 29 de setembre, el juvenil A rebrà al miniestadi l'Olímpic de Marsella.